Si creus en mi, ens ho prendré. Això és precisament el que ha fet l'Anna Vives. La gent i sobretot la seva família ha confiat en ella i ella ha sorprès a mig món. En aquest llibre, l'Anna, amb l'ajuda de l'escriptor Francesc Miralles, relata les seves vivències des que era petita fins que ha fet realitat el seu somni, que la seva tipografia fos famosa arreu. Les seves lletres han lluït als dorsals del Mundial de Natació de Barcelona, a la samarreta del Barça el trofeu Joan Gamper i al casc amb el que Jorge Lorenzo va guanyar el Gran Premi de Catalunya. La timidesa de l'Anna va desaparèixer quan va haver-li d'escriure al mallorquí una dedicatòria. Què li vas dir, la dedicatòria del llibre, al Lorenzo? Tío bueno. Tío bueno. Estava molt esmerada una mica i ell va pujar. Anècdotes com aquestes es recullen al seu llibre. A més, les persones cegues el podran escoltar gratuïtament gràcies a aquesta versió d'àudio transcrit. Des de la Fundació Itinerario, juntament amb la ONCE, vam veure que era un llibre molt inspirador per tothom i que, per tant, hi havia d'haver la possibilitat que les persones, crec que són uns 78.000 afiliats de la ONCE, doncs també el poguessin conèixer i inspirar-se. No? Una mica el llibre explica diferents significats, com l'element, que és el que cadascú de nosaltres tenim a dins, diferent als altres, i que quan ho fem sortir ens permet doncs, treballar del que ens agrada, disfrutar del que ens agrada, com l'Anna en el cas de l'escriptura. No? La tipografia de l'Anna està disponible a la seva pàgina web i tots els particulars que ho vulguin la poden utilitzar. Els recursos econòmics que s'obtenen dels productes amb la lletra de l'Anna es destinen a finalitats socials.